Hola, es pot? M'agradaria ensenyar-los quelcom. Això és el Sàhara. Això, Geòrgia. I aquesta és la meva casa. També aquesta. I aquesta. Jo no tinc fronteres. I com heu vist, la meva missió és fer millorar la situació emocional dels infants. Sobretot, aquells afectats per la violència de catàstrofes naturals, conflictes armats i exclusió social. Això sí, sempre mitjançant la comicitat i el riure. I avui estic aquí per dir-los que a Pallassos Sense Fronteres creiem que les institucions i empreses, com ens socials generadors de riquesa i ocupació, tenen l'oportunitat de compartir amb la nostra organització la promoció de valors ètics i solidaris en el marc de la responsabilitat social. Fer riure cada infant costa 2 euros. I enviar un pallasso, què més dona? Si cada pallasso farà riure 900 infants. A més, el riure perdura per molt de temps. Molt més temps. 900 somriures, 900 somnis, 900 ulls volant. Aquesta és la nostra missió. Fer que les persones es sentin millor i puguin així aixecar-se. Del trauma que suposa patir una guerra, del que deprimeix ser refugiat, del desastre de viure una catàstrofe natural. Tenim una responsabilitat comú. Hem aconseguit un gran reconeixement internacional. Així ho mostren els 30 premis rebuts fins avui. I és que 20 anys de treball donen per molt. Aquest projecte pioner, que es va gestar a Barcelona, té seus reflexes a França, Bèlgica, Suècia, Estats Units, Sud-àfrica, Irlanda, Canadà i Alemanya. I entre totes elles es fundà, en el 2012, Clowns Without Borders International. Amb una base comú. El treball amb valors socials positius, la connexió amb el món de les arts i el rigor i l'eficiència en l'aplicació de recursos. Qualitats que considerem dignes que perdurin en el temps. El riure és un component psicològic fonamental, imprescindible en l'acció humanitària, perquè riure i veure riure els uns als altres és un senyal de permanència i resiliència davant l'adversitat. El fet de treballar en la proximitat amb els beneficiaris els fa partíceps, senten que algú es preocupa per ells. I l'esperança reprèn les seves il·lusions. Des de la innocència, el joc, l'humor blanc, materialitzant l'empatia, regalant l'immaterial i tendint ponts entre civilitzacions enfrontades, igualant a serbis i albanesos, palestins i israelians, a homes i a dones. Igualant a les persones en el realment humà. És per aquesta visió que animem a la seva empresa a col·laborar amb nosaltres. Potenciant un cercle positiu on ambdues parts es vegin beneficiades.
I el més important de tot, amb el seu recolzament podrem fer possible tot això.